Aquí tenim una copa molt especial. Dins d'aquesta copa hi ha una bola. Aquesta bola la guardarem a la butxaca. Taparem de nou la copa i fent uns passis màgics, la bola apareix un altre cop dins de la copa. Fem-ho molt més difícil. Tornem a tapar la bola, clarament dins de la copa. Fem uns passis màgics i, encara que sembli impossible, la bola reapareix a la butxaca i, òbviament, ha desaparegut de la copa. Els tubs embruixats. Aquí tenim 2 tubs embruixats i una bola vermella molt especial. Posarem la bola dins d'un tub. Farem uns passis màgics amb la vareta i la bola viatjarà del primer tub al segon tub. Tornem-ho a repetir. Posem la bola dins del segon tub. Fem uns passis màgics i la bola desapareix del segon tub per tornar a aparèixer dins del primer. Endevino el dibuix. Aquí tenim una targeta amb 15 dibuixos. Trien un sense que jo el vegi. Doncs mira, aquí tinc 4 targetes i a cada una d'elles hi ha diversos dibuixos. T'aniré preguntant una per una si el teu dibuix és en les targetes. Tu només has de respondre sí o no. És a la primera targeta? Sí? D'acord. És a la segona targeta? Sí? Molt bé. És a la tercera targeta? També. És a la quarta targeta? No. Molt bé. Així doncs, fent uns passis màgics, puc sentir que tu havies escollit el lleó. El llapis viatger. El joc del llapis viatger el podem fer amb un llapis o amb la vareta màgica. Nosaltres preferim fer-ho amb la vareta. Anem a mostrar un dels poders de la vareta màgica. Intentarem que traspassi el mocador, que passi de dalt a baix. Per això el que farem serà posar la vareta damunt del mocador. L'emboliquem i un cop ben embolicada, simplement fent uns passis màgics, aconseguirem que la vareta traspassi el mocador. Genial! Els gobalets màgics. Tenim 1, 2 i 3 gobalets i 3 quadrats esponja. Agafem aquest quadradet d'esponja i el posem just damunt del gobalet blau. Tapem el blau amb el vermell i el groc. Fem uns passis màgics i, miraculosament, el quadrat ha travessat el gobalet. No pot ser? Repetim-ho. Posem 1, 2 i 3. Agafem el segon quadradet. El fiquem damunt del vermell. Tapem amb el groc i el blau. Fem uns passis màgics i el quadradet l'ha tornat a travessar. Impossible, no m'ho crec. Som-hi un altre cop. El darrer quadradet d'esponja damunt del groc. Clarament, cobrim com sempre. Fem passis màgics i els 3 quadrats han travessat els 3 globalets. Increïble? No, la màgia que tu pots fer. El joc del bosc.
Aquí tenim unes cartolines amb un total de 49 boscos. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7 per 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 per 7, 49. Si n'agafem un i l'apartem, quants boscos tindrem? 48, no? I per més que remenem, en seguirem tenint 48. Doncs no, perquè amb l'ajut de la màgia en tornem a tenir 49. La vareta flotant. La vareta màgica, a més de servir per fer els passis màgics, també serveix per fer màgia amb ella mateixa. Per exemple, podem aguantar la vareta amb una mà i aconseguir màgicament que la vareta floti. És clar que més d'un de vosaltres pensarà que la mà de darrere aguanta la vareta. Podria ser, però si diem la paraula màgica abracadabra, aconseguirem que misteriosament la vareta s'aguanti sola. La carta de valors canviants. Com és possible que si aquí tenim un as i un 6, ara tinguem un 3 i un 4? Tornem-hi. Si tenim un as i un 6, no pot ser que hi hagi un 3 i un 4. És impossible. No, és possible. És per art de màgia. La màgia del 7. Agafem dos grups a l'atzar d'aquest paquet de cartes. Ara escriurem una predicció. Bé, quin grup prefereixes? Aquest o aquest? Aquest? Fem uns passis màgics. Fixa't que a la meva predicció jo hi havia escrit el número 7. Doncs, just el paquet que has escollit té els 4 sets. I l'altre, és clar, no en té cap ni un. Quina és més gran? Tenim dues cartolines de màgia borràs. Quina és més gran? I ara? Quina és més gran? La paleta sorprenent. Aquí tenim una paleta molt sorprenent. És una paleta llisa per als dos costats, però si li passes la mà per sobre màgicament, apareix la figura d'un barret. Si volem fer aparèixer un barret per l'altre costat, diem abracadabra i tindrem el barret en els dos costats. Si vols tornar els barrets al món de la il·lusió, només els has d'agafar i fer-los desaparèixer. Les cartes canviants. Tenim 4 buits. Agafo aquest 2 i substitueixo el primer 8. Automàticament, els 4 buits es converteixen en 4 dosos. Més difícil. Ara tenim 2 cartes vermelles i 2 negres. Passis màgics
I les 4 cartes són negres. Encara més difícil. Agafem la carta vermella i la canviem per la primera negra. Passis màgics i les 4 cartes es tornen vermelles. Evasió d'un didal. Aquest és un didal màgic. Sempre que me'l poso a la mà i faig uns passis màgics, desapareix. I torna a aparèixer al seu lloc, la punta del dit. El clip saltarí. Aquí tenim 5 cartes. Una d'elles és una figura. Fixa't en el lloc que ocupa la figura. Memoritza-ho bé. Saps on és la figura? Doncs posa-hi el clip si et plau. Estàs segur que és aquí? Oh, què ha passat? Màgia! És el clip saltarí. La fàbrica de bitllets. Us explicaré un secret. El per què els mags mai no tenen problemes de diners. Doncs perquè som mags i quan volem diners els fem aparèixer. Però no és tan fàcil. No es pot dir abracadabra i que apareixi un bitllet. S'ha de fer amb una màquina de fabricar bitllets i amb 2 papers totalment blancs. Com es fa? Us preguntareu. Doncs posem el paper en el rodet de la màquina, n'enrotllem un trosset, fem uns passis màgics i per l'altre cantó ens apareix un bitllet de veritat. Si no en tenim prou, cap problema. En posem un altre i traiem un altre bitllet. Un got en equilibri. Agafem una carta qualsevol d'un paquet de cartes i un got sòlid. Ara magnetitzem la carta i simplement dient màgia, el got s'aguanta damunt la carta en perfecte equilibri. El mocador màgic. Aquí tenim un paquet de cartes. Escolliu-ne lliurement una. Posem la carta damunt del paquet. Remenarem perquè la carta es perdi a la baralla. Per trobar-la, utilitzarem un mocador màgic. Ara posarem les cartes dins del mocador i li demanarem que faci aparèixer la teva carta. Mocador, fes aparèixer la carta de l'espectador. És aquesta la teva carta? La vareta i l'ampolla. Aquí tenim una ampolla transparent i la poderosa vareta màgica. Posarem la vareta dins de l'ampolla i li demanarem, amb els nostres passis, que faci el que volem.
Escamoteig d'una moneda. Aquí tenim una moneda que l'agafem amb la mà dreta, fem uns passis màgics i desapareix. El got que travessa la taula. Farem que aquesta moneda desapareixi. La taparem amb aquest got. A més, taparem el got amb un full de diari. Farem uns passis màgics i la moneda ha desaparegut, no? Tornem-ho a repetir. Espera, fem-ho més difícil. Farem que sigui el got el que desapareixi. Abracadabra. Predicció d'un color. Anem a jugar amb l'atzar. En aquest paper tenim una predicció del que passarà. Hi ha posat un color. Aquí tenim 6 discos de colors diferents. Els girem i els remenem per a no saber on és cada color. Llancem el dau a veure quin color ens porta l'atzar. Ha sortit el número 5. Girem els discos. Veiem quin color té el número 5, el blau. Mirem la predicció. Efectivament, havíem triat el blau. La capseta màgica. Ara us donaré la meva targeta de visita per si algun cop em necessiteu. Està en blanc? No et preocupis. Recorda que sóc mag.